El cicle de jazz de Vidoreig s'acomiada amb un concert íntim de les cançons de Sinatra. Jordi Rebascà i Quintet ha presentat Sinatra at the Apartment, que ha apropat el Sinatra més íntim amb un format i un repertori de cançons de Frank Sinatra que fuig de la sonoritat de les grans orquestres i els espectacles de Las Vegas per gaudir de les cançons més properes per celebrar el centenari del seu naixement. 101 aniversari del naixement de Frank Sinatra, però, paradoxalment, celebrem funestament doncs, que en Frank Sinatra va morir avui fa 18 anys. Així quan el David em va donar les dates per escollir vaig dir doncs agafem l'última del cicle i és un doble homenatge al naixement i a aquesta atmosfera màgica que dona doncs, el dia que en Frank Sinatra ens va deixar i tothom es va posar corrents a fer documentals i a fer llibres per l'ell. Així que per celebrar aquest moment doncs, farem un dels seus grans temes que l'ha acompanyat sempre que és Lady is a Tramp, que no sabem si parla d'una noia a la qual va conèixer però que és una noia que estaria ben posats i que en aquells anys 50 o 60 va crear força problemes. Ladies and Tramp. That's why this chick is a tramp. She doesn't like crap games with curls and pearls. You don't know every time I got been thinking everything you make me whirl. You don't know it's blurred, you're gonna make me. At times you're gonna take this time. Amb aquest concert es tanca el cicle de jazz de Vidoreig d'aquest any, que es va iniciar el passat 27 de febrer. Thank you.